Bé, avui estem molt contents perquè hem aprovat unes bases de subvencions molt importants d'habitatge habitual en dues línies. La primera per a famílies monoparentals i amb fills amb diversitat funcional i una altra per a habitatge destinat a arrendament que gestiona o tutela l'oficina local d'habitatge. Dues mesures molt, molt importants per la ciutat de Viladecans. A Viladecans disposem d'un patrimoni arquitectònic i mediambiental molt important i creiem que és una força desconegut tant per la ciutadania com per la gent de fora de la ciutat. Per això, des d'Esquerra Viladecans hem presentat una moció per posar en valor i promoure tot aquest patrimoni del qual disposem. Malauradament, l'equip de govern hi ha votat en contra. Hem tingut el suport de tota l'oposició. En Ciutadans estamos totalmente comprometidos con la movilidad sostenible en nuestra ciudad. Por eso del pleno de hoy salimos muy satisfechos porque se ha aprobado nuestra propuesta para pedir a Adif que instale una ferrolinera en la estación de tren de Viladecans. No dejan de ser puntos de carga que aprovechan la energía de las frenadas de los trenes. Además quiero recordar a todos los vecinos que pueden visitarnos y les atenderemos en nuestro stand en la próxima Feria San Isidro el día 14 y 15 de mayo. En este pleno se han aprobado las modificaciones de las subvenciones, en concreto a las del habitatge. Nosotros en Podemos siempre hemos considerado que el parque público de vivienda municipal es lo más necesario y no estar poniendo parches con subvenciones, ayudas, etc. Y también hoy he aprovechado para despedirme como portavoz del grupo municipal Podemos Viladecans. Al ple del mes d'abril de l'Ajuntament de Viladecans hem aprovat les bases reguladores de les subvencions per habitatge per garantir l'accés a un habitatge digne. I ho hem fet en dues direccions. La primera, per donar suport a les famílies més vulnerables i les segones, per garantir i reduir el preu dels habitatges de lloguer.